saps seguir el camí, que les senyals de fum que t'envien els guies t'ennuvolen la vista, que els números a les matrícules dels cotxes no et donen cap resposta, que no hi ha pistes, que no veus àngels quan medites, que has llançat la brúixola a les escombraries perquè ets escèptic i no et refies ni del magnetisme ni del teu criteri. I si agafes el punt i a part, o potser un punt i coma, potser els punts suspensius et donen temps per trobar respostes, i si el capítol arriba al seu final, prova de deixar la ment en blanc, deixa el paràgraf i segueix la història des d'una altra perspectiva, i si continues sense trobar-te, amaga't a la teva ombra, que no et vegi, agafa la clau de sol i llença-la ben lluny, potser la música de les esferes t'obre el pentagrama i reconeixes el teu destí sobre alguna estrella